un any històric, recordarem sempre, i l'acabem fent-li una bona colleja al nostre benvolgut Calleja. El 2022 estem vius en les 3 competicions, molta il·lusió en la Champions, hem tingut que posar algo de preu a les entrades, recordeu que són roig d'apellido, no de Podemos, i això de la Champions costa tots molts diners, tenim que arrimar tots l'hombro. I lògicament el 2022 també volem millorar l'estadi de la ceràmica, ja aquest any passat han fet el restaurant El Ceramista, llama con antelación al ceramista si quieres tener la mesa lista. I tenim pensat també, si el bitxo ja mos deixa en pau, pues, fer un pub en l'estadi, que se dirà l'Atomisador, i en ningú puesto te ho passarà millor que en el pub Atomisador. I si ja te'n vens amunt, seguirem en la discoteca, l'Esmalta Hora. Així que no te lo pienses más, ven ahora a la discoteca l'Esmalta Hora. Bon Nadal a tots.